I fins ara la informació urbanística de l'Illa Balears estava dispersa en diferents institucions, però en uns mesos els ciutadans podran consultar totes les normatives i planejaments del territori que afecten qualsevol parcel·la en un sol clic. Serà a través d'internet i no tindrà cap cost. És aquest terreny en un sòl urbanitzable? Si pot construir o li afecta alguna normativa mediambiental? Són preguntes freqüents i que fins ara han suposat haver d'anar a ajuntaments i altres administracions per aconseguir la informació. Aquest sistema de recerca, però, comença a ser història. En uns mesos, qualsevol ciutadà podrà cercar una parcel·la per internet i accedir a la seva fitxa. En una sola imatge podrà superposar altres mapes per conèixer totes les normatives que li afecten i, a més, podrà obrir una còpia de les lleis i planejaments urbanístics. Amb aquesta eina elaborada per l'empresa pública Citipsa es podrà mirar a fons qualsevol habitatge. Però clar, això li donarà un instrument encara millor. És a dir, podrà veure d'alguna manera que té el veí, per dir-ho d'una manera simple, però també podrà veure no el que ell pensa que ha de tenir, sinó el que diuen les normes que ha de tenir el veí. Que a vegades se fan moltes denúncies, però després resulta que és correcte el que és. Els tècnics estan acabant d'introduir dades perquè en uns mesos totes les consultes estiguin disponibles. Segons el govern, el mapa urbanístic serà un avantatge tant per als usuaris com per a l'administració, ja que tots dos s'estalviaran temps.